començarem per on tenim els criadors. L'associació de criadors ha denunciat en multitud d'ocasions l'inactitud i el desinterès i la falta de posició del govern de les Illes Balears cap a l'associació i cap al llibre genealògic d'Escai Vicent, creant el propi govern de les Illes Balears, creat pel propi govern de les Illes Balears. Portem gairebé 4 anys esperant el fet que el govern contesti a les nombroses demandes i denúncies que hem interposat en defensa del llibre genealògic d'Escai Vicent. El govern de les Illes Balears ha permès i segueix permetent que la Real Federació Espanyola de Caça i la Federació Balear de Caça organitzi activitats i campionats amb el nom de la raça Cap Eivissenc o Podenco Eivissenco, ignorant a l'associació oficial i l'únic llibre genealògic de la raça d'Escai Vicent. El govern de les Illes Balears permet il·legalment a la Real Societat Canina d'Espanya que segueixi fent reconeixement oficial de la raça i nomenaments oficials, quan el seu és un llibre particular i no pot ser presentat com oficial ni en exposicions ni en campionats. Des del govern de les Illes Balears s'han permès publicar al butlletí oficial de les nostres illes el nom d'una raça de gossos que no existeix, i en la mateixa ordre de vedes d'aquest any es torna a publicar quan l'associació ja havia denunciat aquest fet. D'aquesta manera es consenteix una pràctica que venim denunciant i es reafirma en la il·legalitat. Des de l'associació de criadors d'Eivissa i Formentera mai permetrem que es canviï el nom de la nostra raça mil·lenària, Ca i Vicent o Podenco i Vicenco, que sempre ha estat nomenada d'aquesta manera a tot el món i que fa més de 100 anys que està reconeguda. Junts hem de fer tot el necessari per conservar el nostre tresor viu, que no ens sigui arrebatat, que no ens sigui arrebessat, ajudat per la incompetència, deixadesa i passivitat del moment actual. Necessitam la vostra ajuda i suport, ja sigui mediàtica, metàl·lica o moral. Això ho escriu l'Associació de Criadors d'Escà i Vicent.